El segon cinturó de Palma o via connectora s'ha de licitar durant la primera meitat de l'any que ve. Si no, es perdran els dobbers previts al conveni de carreteres. Ho ha explicat el conseller d'Obres Públiques del Consell, Antoni Alemany, per sortir al pas de les queixes que ha rebut el projecte per part del GOP. El 2011 serà l'any on el Consell de Mallorca farà la inversió en carreteres més important de la seva història. S'invertiran 121 milions d'euros en un total de 53 actuacions. Tanta concentració en aquest període de noves accions ha estat motivat per l'endarreriment en la firma del conveni de carreteres que ha retardat l'inici de moltes obres. La via connectora serà la infraestructura més important que es durà a terme l'any que ve i consumirà el 80% dels 121 milions d'euros pressupostats. El Consell creu que és una obra vital per la millora dels accessos a Palma. Nosaltres pensem que la via connectora és imprescindible, però que haurà d'anar acompanyada d'una potenciació del transport públic. Si no, Mallorca si no començam a introduir polítiques de transport públic important, no té solució. Però la via connectora, a pesar de potenciar el transport públic, és importantíssim pels accessos a Palma. Antoni Alemany ha sortit al pas de les declaracions fetes pel GOP, que denuncia que el segon cinturó incompleix la llei d'ordenació del territori i el conveni de carreteres. Pel vicepresident i conseller d'Obres Públiques, això no és cert. Que el conveni de carreteres el que ens obliga és a fer-la a la via connectora. Per tant, l'hem de fer, si no, no ens donaran els dobbers. Els dobbers no ens donen per una altra cosa, ens donen per fer la via connectora. Entre les actuacions que el Consell ha fet des del 2007 fins a enguany, destaquen la millora de l'enllaç del Camí dels Reis a la carretera de Valldemossa, el tercer carril o la variant nord de Son Servera. I a part de la via connectora, l'any que ve també es construirà l'accés a la barriada del Molinar, entre d'altres.